Bé, bon dia a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i a aquesta jornada sobre la finestreta única empresarial, la relació electrònica amb les empreses. A saludar a les persones que eventualment ens puguin seguir des del seu lloc de treball, atès que aquesta jornada s'està retransmetent a través de videostreaming, que és l'emissió en directe que l'escola fa gairebé de tot el que fem en aquesta sala. La finestreta única empresarial neix per donar resposta a una necessitat de simplificació de l'activitat administrativa, dels procediments administratius, de la reducció dels temps, i en aquest sentit l'any 2015 la llei de simplificació de l'activitat administrativa per l'administració de la Generalitat i els governs locals estableix un marc de relació basat en la confiança entre l'administració i el teixit empresarial. L'Escola d'Administració Pública i l'Oficina de Gestió Empresarial col·laboren d'una manera intensa des de l'any 2016 i 2017, principalment durant l'any passat, el 2017, realitzant diferents accions i activitats formatives relacionades amb la implementació de la finestreta única empresarial al món local, sobretot el que fa als ajuntaments com a administració més propera al ciutadà. Al llarg d'aquesta jornada, després ja explicarà més aprofundidament, el que treballarem, aquestes dues hores i mitja, curtes però intenses, el que treballarem serà analitzar el model de finestreta única que hem implementat, així com els nous projectes que es puguin o que ja estiguin engegats o que en un futur s'estiguin treballant. Bé, dit això, espero que aquesta jornada sigui del vostre interès i del tot profitosa. I moltes gràcies, i dono la paraula a la senyora Cristina Prunyonosa, que de l'Oficina de Gestió Empresarial del Departament d'Economia, d'Empresa i Coneixement. Moltes gràcies, Magda. Doncs res, jo només el que faig és us presento a les persones que avui us explicaran els projectes que estem desenvolupant i en el que està treballant la FUE. La FUE, alguns de vosaltres ens coneixeu moltíssim perquè treballem molt estretament amb vosaltres. Altres jo no us conec, però no vol dir que vosaltres no conegueu el projecte i treballeu moltíssim. Segur que també hi ha molta gent que esteu treballant en el dia a dia amb tràmits que afecten l'activitat econòmica, i altres potser no coneixeu gaire el projecte, no ho sé. La qüestió és que avui el que volem és explicar-vos a tots què és la FUE, on estem i cap on anem, és a dir, en què estem treballant com a reptes de futur, i a partir d'aquí jo ara us presento a les persones que us faran l'explicació avui, amb la idea que al final de la sessió tornaré a venir aquí per fer una mica de conclusions de com ha anat del que ha sortit i també recollint les vostres intervencions i les vostres possibles preguntes i dubtes. Per tant, avui us explicaran la Judit Gallimó, que és la responsable de Canal Empresa, us explicarà la primera part de l'estat de situació de la FUE i nous projectes cap on anem, i el Jorge Azpilicueta, que és gestor de tràmits i que alguns de vosaltres el coneixeu molt perquè treballa amb vosaltres en el dia a dia per la implantació de tràmits electrònics, és qui us explicarà la part més aplicada de com funciona el TEI, que és l'eina de gestió que tenim, o sigui, la part d'eines, les diferents eines que tenim, doncs com funcionen i quins serveis us presten. Per tant, si us sembla, jo els dono l'entrada amb ells i nosaltres marxem i després ens tornem a veure al final del matí. Moltes gràcies. Gràcies.